Molt, molt bona tarda a tothom. Ja portem una hora quasi, Estarem una mica cansats. Farem 5 minuts de relax. 5 minuts de relax. Posarem una peça de música i ens relaxarem. Posarem una peça d'un compositor italià que es diu Monti Vittorio Monti, que va, inspirat en el folklore hongarès, va escriure una peça que és molt maca, que es diu Sardes, si la coneixeu. Està escrita per violí i orquestra, però he trobat una versió que hi intervé un violoncel, llavors manté un diàleg amb el violí i al final acaben tocant plegats. Quan acabi aquesta peça, començaré la meva presentació. Vaig a tancar el llum? No, ja l'han tancat, perfecte, doncs molt bé. Doncs a veure com està de volum això.
Molt bé. Estarem d'acord, no? El català està malalt, eh? Ens has enganyat. Per què? Perquè ens has dit que ara ens posaries una peça per... No sabia si dius... No sé si m'he emprenyat més o m'he relaxat. Però bueno. El català està malalt. El català està malalt. I ens sap a tots molt greu, però avui no parlaré del català com a tal, sinó de refranys i frases fetes. Doncs si el català està malalt, els refranys i les frases fetes estan a la unitat de cures intensives. Està a la UCI, els refranys i les frases fetes. Les dites. Ara no en parlarem després. Ara vull que estigueu atents a... Estem parlant de l'entorn del refranyer català. A l'entorn del refranyer us posaré 3 dibuixos, 3 il·lustracions, a veure què suggereixen. A veure què us suggereixen. D'acord? Estem parlant de dites catalanes. Què diríeu? Arribar i moldre. Arribar i moldre. Això en castellà no hi és. És llegar i besar el santo. En català és arribar i moldre. Un altre. Això és un refrany ja, no és una frase feta. Justícia, o sí? Justícia... Caure a la trampa? Caure a la trampa, tampoc? Quasi. La jefa mira i dirà, va passant el temps i no... Hauré de dir-ho jo. Feta la llei, feta la trampa. I aquesta és una mica més difícil. Això és una frase feta. Aprofito per dir que quan veieu un tros només de lluna, que és lluna creixent, un tros, és una locució. Si és un quart menguant, és aquesta mitja, és una frase feta. I quan és lluna plena, és un refrany, com a orientació. Això s'explica en el llibre. Què diríeu que és això? Això és un cofre de cendres de l'obra passada. El cronòmetre m'està d'allò, vaig d'allò. De cendres? Ha fet pols. No l'hagués adivinat. Està fet pols. A dintre hi ha pols i l'urna està feta pols, perquè està cansada. Tot això perquè us he explicat, per explicar-vos què és Dit i Joc. Dit i Joc és un joc, és una col·lecció de llibres, de 4 llibres, que de moment en tenim 2 i estem fent el tercer, que va d'endevinar dites catalanes il·lustrades com si fossin senzills jeroglífics. Ja està. Adéu, me'n vaig, ja està. Endevinar és un joc, i el català no cal sempre tenir cara de pomes agres per defensar el català. El podem defensar jugant, com vosaltres, el podem defensar amb humor, com ho fareu al final, i per tant hi ha moltes maneres de defensar la nostra llengua. Jo he triat el joc. Dites catalanes. Quines dites catalanes? Refranys, frases fetes i locucions. De les mils de dites catalanes que hi ha, el 50% aproximadament són frases fetes. Entre un 30 i un 35% són refranys. I entre un 10 i un 12% són locucions. La resta són, el 10% restant són altres coses. Però bàsicament el nucli principal és aquest. El que més es diu són frases fetes. A mi sí que em podeu interrompre a qualsevol moment, no passa res, per això us convido a parlar, no, ja li he parlat amb ella. Ja li he demanat permís i no cal que tingueu micro. N'hi han de molt senzilles, com aquesta. Perquè he dit frases fetes, il·lustrades. Endevinar dites catalanes, il·lustrades com si fossin jeroglífics. N'hi han de molt senzills, com aquesta. Què diríeu que és aquesta?
Què vol dir anar amb una sabatina espardenya? No tenir calés. No tenir recursos. Aquells van posar un negoci i els hi va malament. Tu, van amb una sabatina espardenya i hauran de tancar. Home, també podries dir que mal vestit. Però el significat seria aquest, amb una sabatina espardenya. Molt bé. Aquest ja és una mica més difícil, però tampoc és el segon nivell de dificultat. Això és un refrany. Com el gat i l'os. No. A veure, totes les coses tenen un perquè dels dibuixos, Jo emprenyats no els veig massa. El gos està emprenyat perquè sempre fa aquesta cara, aquest gos. Molt bé. Hostes vingueren, cada casa ens tragueren, un refrany. Val. I aquesta? Tu vas estar a la presentació del primer llibre. Si te'n recorda, frena una mica. Frena, deixa que els altres pensin. Això és una frase feta. A veure, què és això? Les Canàries. Molt bé. Què més hi veieu aquí? No, això forma part de... Això forma part de... No estan al Pacífic. Les Illes Canàries no estan al Pacífic. I què ha passat aquí? Que li han canviat l'aigua al Canari. I què és canviar l'aigua al Canari? Canviar l'aigua al Canari és com canviar l'aigua de les olives. Aquesta és de les difícils. N'hi ha de senzilles, n'hi ha d'una mica més complicades i n'hi ha d'una mica... però que serveixen per pensar, per fer anar al cap, per exercicis de memòria que tu deies abans, per recordar les frases fetes, però que no siguin evidents, perquè si són molt evidents no tenen gràcia. Ja ho sabem, però tracta de pensar una miqueta. Ara parlarem d'una altra cosa. Què diríeu com acaba aquesta frase? Amb la flor al cul. Aquesta la sabeu, Ara no parlarem de flors, que són molt maques, ni de culs, que també ho són, i tots en tenim un. Parlarem de néixer. Néixer vol dir de l'origen de les persones, no? Aquest dibuix representa una frase feta que té un origen molt curiós. Si més no... Molt bé. Buscar-li 3 peus al gat. Sí? A l'origen d'aquesta frase hi ha moltes versions. Hi ha que diuen 3 peus al gat, però si tots els gats tenen 3 peus. I 4. Quin problema hi ha? I l'altre diu, no, és que no eren 3, que eren 5. Però llavors per què diem 3? I llavors diu l'altre, no, és que no eren gats, que eren xais. Buscar-li 5 peus al xai, però llavors per què li diem buscar-li 3 peus al gat? Després els castellans diuen no, que ve de Cervantes, perquè a l'època de Cervantes, en les síl·labes de les paraules també li deien peus. I gato té 2 peus, 2 síl·labes. I buscar-li 3 pies al gato és impossible, perquè la paraula gato només té 2 síl·labes. Però hi ha una altra versió que a mi m'agrada més, que voleu que us digui, que és la dels que en lloc de peus és pèls. Buscar-li 3 pèls al gat, perquè els que teniu gats suposo que ho sabeu, els gats no poden tenir 3 colors de pèl. Les gates sí, però els gats no. Només tenen 2 colors de pèl. Això ho diuen els experts. I d'aquí ve buscar-li 3 pèls al gat, i dels peus ha anat a peu. Aprofito per dir-vos, abans de preguntar-lo de la impremta i tot això, veieu que ha canviat el format? És diferent dels dibuixos dels d'abans? Això, d'abans ho serà, si hi ha subvencions i si algun editor ho vol fer, un joc de cartes i una aplicació de mòbil, amb 2 jocs diferents. No només endevinar la dita, sinó que hi hagi estratègia, sobretot en el joc de sobretaula. I estem en aquesta fase, buscar algú que s'hi posi i rascar la Generalitat a veure si afluixa la mosca. Això és més complicat. Molt bé. No és complicat, sí
compleixes tots els requisits... Ja, suposo que el complicat és tombar el fil i estirar el fil per començar. No sé. És fer paper, Bueno, i després el complicat és com tu, que te'n demanen 5.000, jo dic, jo 5.000 no... Jo tinc 70 anys, jo ja no faré... Jo d'aquí 4 dies ja no hi seré, vull dir que això ho he de fer ràpid. Bueno, 4 telediaris. A veure, seguim amb el tema dels orígens. Ara us proposo un repte. Aquí hi ha 4 dites, tots són frases fetes. Hi ha una pista. Quina d'aquestes dibuixos, quina d'aquestes frases creieu que està relacionada amb lo militar, amb guerres, guerrilles, etc. Quina d'aquestes creieu? em sembla que no. Aquesta. La 46. Aquesta. Aquesta? Qui més? A veure, hi ha 2 opinions. Aquesta? Molt bé, hòstia, aquí tenim de tot, eh? Sí, l'altre serà. A veure, qui més? Tu la segona, o sigui, ja està. Totes tenen origen militar, no? Ja està, no? Va, anem a posar-los nom, vale? Vinga. La primera, tocar ferro. Tocar ferro. Després explicarem l'origen, eh? La segona, passar la nit en blanc, és una frase feta que vol dir que no he dormit. La tercera, estar al peu del canó, aquesta és la primera que heu dit, i l'última, tenir la mosca darrere l'orella. D'acord? Molt bé. Dit això, us manteniu en les posicions, el primera, la segona, la tercera i la quarta, o... Ferro? Totes? La segona, allà diuen... Bueno, va, escolta. Està al peu de canó. Resulta que l'any 1786 va néixer una noia, una nena, que se'n va anar a viure a Saragossa i es va casar amb un caporal d'artilleria. I van anar allà a viure al barri del Portillo i va venir la guerra del francès, la noia era jove, de 20 i pico d'anys, i un dia portar-li el menjar a la noia, el seu marit, va arribar allà els canons i ja estaven tots, els havien pelat a tots. I la noia es va posar allà a tirar bombes en els francesos. Aquesta noia es deia Agustina. Raimund de Maria, Saragossa i Domènec. I era l'Agustina d'Aragó, que es va posar al peu del canó. Al peu del canó. Resulta que l'altre també és militar. Per què? Perquè els catalans teòricament no hauríem de dir toquem fusta, hauríem de dir toquem ferro. Catalans, italians i molts altres pobles de la Mediterrània toquem ferro. Els que són més místics, els espanyols, els francesos, alemanys, toquen fusta. S'encomanen a Déu i als arbres i nosaltres toquem ferro. Quan s'acosta l'enemic, l'espasa. Toca ferro que ve l'enemic. Són més pràctics. Tenir la mosca darrere l'orella. Això ve de fa cents d'anys. Abans dels trabucs hi havia unes escopetes que es deien arcabús, i que es disparaven amb una metxa que es deia mosca. Li deien mosca, i se la guardaven aquí, darrere l'orella, i per estar atents i no... Diuen, tinc la mosca, no la tenies aquí, i d'aquí ve tenir la mosca darrere l'orella. I l'altre, que és passar la nit en blanc, també és d'origen militar, també, perquè en els cavallers, que els nomenaven cavallers, la nit abans havien de vetllar les armes i els hi posaven una túnica blanca. Evidentment, si havien de vetllar les armes, no podien dormir. I davant de blanc. Per tant, passar la nit en blanc és una frase també que té origen militar. Molt bé. I aquesta me l'acabeu? L'ai català. Oi? L'ai català. Molt bé. A veure, si jo aquí a tots a coro, ojos que no ven, hi ha quòrum, I si jo dic a Dios rogando, molt bé. I això per què passa? A vosaltres no tant, a vosaltres dues. A nosaltres ens passa... La primera sí, la segona no. A nosaltres ens passa perquè nosaltres vam estar escolaritzats, almenys jo, en castellà. Vam estar escolaritzats en castellà. Nosaltres, quan teníem, abans d'anar a l'institut, a classe
les feia en castellà. Els mestres eren catalanoparlants, però es feia en castellà. A mi em van castigar per parlar en català. Val? Llavors, quan sortíem al pati, parlàvem en català, fins amb els mestres, però a la classe era obligat fer-ho en castellà. Ara és al revés. Ara fem mans i mànigues perquè dintre de l'aula es parli català i quan surten al pati parlen en castellà. I ets collons. Doncs, degut a això, us torno a preguntar, ojos que no ven, i en català com seria? Ja no hi ha quòrum, Ja no se sap això, Veieu com el refranyer està a la UCI? El català està malalt, però el refranyer està a la UCI, I a Dios rogando, i con el mazo dando, com seria en català? No me sé en castellà, imagina't en català. Ojos que no ven, corazón que no siente. D'allò que els ulls no veuen, el cor no se'n dol. Mira que maca que és. D'allò que els ulls no veuen, el cor no se'n dol. Mira que maca. No, perquè la sabem en castellà. Ens han educat d'aquesta manera. I n'hi ha moltes d'aquestes. La de a Dios rogando con el mazo dando seria, a més de resar, cal treballar. A més de resar, cal treballar. Ara farem una mica d'exercici amb aquesta dinàmica. Posaré una pista que serà la frase en castellà i a veure si sabem la de català. Sí? Échale un galgo. Com diríeu això en català? És que no poden traduir la frase. No, però tu pots... Però tu pots traduir el sentit. No cal que tradueixis la... És el pitjor que podem fer. És que no tinc ni idea què vol dir això. Échale un galgo, ves-li al darrere. Ves-li al darrere amb aquell. En català tenim dues expressions fantàstiques. Oi, és més maca en català. És més maca en català. Una és més maca. L'altra, bueno, jo us la posaré aquí, una d'elles. Però no la fem servir. No, fer-li un nus a la cua. Échale un galgo. Però també diem ves-li al darrere amb un flabiol sonant. Aquesta sí que us sona. Però no se'ns ocorreix. D'entrada ens surt el que hem après en castellà. A veure, aquesta. I en català? Què? No, però és que no estem traduint les paraules, estem traduint les expressions. El sentit i el significat, com és en català? De gelada i una de calenta. Una de freda... Això ho heu dit més d'una vegada, no? Però ens costa, no ens surt. Fixeu-vos que quan hem dit una de cal, de seguida heu dit i una d'arena. Molt bé. A falta de pan... En castellano. En català? Mira, podríem traduir, A falta de pa, bones són coques, ja està. No va per aquí la cosa, No va per aquí. Si no hi ha pa, Aquesta, bueno, a falta de pan heu estat d'acord, bones són tortes, no? Aquesta us la poso, perquè aquesta és complicada, diguem. No ho sé, què és? El que no mata créixer. Mira, aquesta la tinc, però no és aquesta. Quan hi ha gana tot és bo. Aquesta és una altra. Qui no té tall, rosega ossos. A falta de pan, buenas... Mira que és diferent, Però l'expressió catalana, una d'elles, una d'elles és aquesta. Anem a veure aquesta. Para este viaje, aquesta no us sona tant, poder. No. Para este viaje no hacen falta alforjas. Això és una frase molt coneguda en castellà. No, això vol dir que per aquesta cosa que hem de fer no cal tant de rebombori. Per una cosa insignificant o petita que hem de fer, o sigui, és com dir, vaig a buscar els nens al col·legi amb un camió. No cal, per anar a buscar els nens al col·legi no cal un camió. Per este viaje no té falta. Com és en català aquesta? No cal tanta comèdia. Mira, estaria bé aquesta, no cal tanta comèdia. Però això seria no una frase feta, sinó una frase normal, diguem-ne. Aquesta
us he de ser sincer, l'he après fent el dit i joc. Fent-ho jo. Bé, no el sabia abans, Aquí es veu una pineda amb escales, però en aquests dos no n'hi ha d'escala. Aquí no fa falta. Tu ja la saps. Tu. No ho sé, no se m'ho podré fer. A veure, a pi xic, escala no hi cal. A pi xic, escala no hi cal. Que no us sona gaire, aquesta? Bueno, doncs és la genuïna en català. A buenas horas, tampoc. Mangas verdes. A buenas horas, mangas verdes. Això ve d'un exèrcit que vestia amb mànigues de color verd i sempre arribaven tard. Quan ja els havien pelat a tots, llavors arribava. Saps? A buenas horas, mangas verdes. Com és en català, això? Algo d'arribar tard? Sí, a misses dites, no? A misses dites, sí. A misses dites és una altra història. A misses dites té una diferència, que es podria ser, que diguem, a misses dites no t'esperen, tu arribes a misses dites. En canvi, aquesta sí que t'esperen. A buenas horas mangas verdes sí que t'estan esperant i arribes tard. I aquesta seria quan fou mort el combregara. Sí, ara que és mort, el combregara, el combreguen, ara ja no cal. Ara us en posaré una segona, i amb aquesta ja acabo. Com vaig de temps, no ho sé. Sí? Jo en català sí, en castellà. Us en posaré una altra que és una mica humorística, però és veritat, vull dir que no... La imatge, veieu la imatge? Un gos perseguint un ocell, l'ocell vola i el gos se li acaba... I a sobre es tira un pet. Un gos quan fuig, després que ha fet el pet es tren el culo. Després que ha fet el... Sí, ara que jo, ara sí. Bueno, molt bé. No l'heu sentit aquesta tampoc. No, Ara us parlaré ràpidament, molt ràpidament. Ja veieu que aquí és diferent, Jo parlo dels llibres poquet. Segon llibre. La col·lecció són 4 llibres, aquest és el segon, ja us he dit que estem fent ara el tercer. Dit i joc. Dit i joc ve de dit i fet, li trec el fet i li poso el joc, dit i joc. I perquè els dibuixos estaven al principi, els 900 primers fets amb el dit. Amb el dit vol dir amb el telèfon mòbil, amb l'editor de fotos del telèfon mòbil. Val? Dit de dit i fet, dit de dit i joc de dit i joc de jugar. 2, perquè és el segon. En el primer hi ha 300 dites il·lustrades i en el segon 300 més, ja en portem 600. A la primera part del llibre tots són dibuixos numerats per jugar, sense solució. I a la part segona del llibre teniu les solucions, el significat, un exemple en context per veure com s'aplica a la dita, l'origen, ja ho heu vist que hi ha moltes dites que tenen un origen. L'origen, a vegades és molt curiós saber el tema dels orígens. Els sinònims d'aquesta dita i equivalents en altres idiomes. Quasi sempre o sempre en castellà, però també en gallec, en basc, no sempre, en francès, en italià, en alemany, en anglès, en rus, suec i algun en àrab, algun en xinès. Molt poquetes. Aquest sóc jo, que no m'he presentat, avui cara, Rafael Pla, i aquesta és la meva filla, Rosa Pla. Per què m'ha fet el pròleg? Perquè és periodista i perquè em coneix molt bé, perquè va néixer el mateix dia que jo, i gairebé a la mateixa hora, però amb 33 anys de diferència. Llavors ja sap de quin peu calço. És veritat, això no és mentida. Aquesta és la contraportada del llibre, aquí veieu, aquests dos, aquest ja està en camí, està en marxa, al setembre ja el tindrem, i el 2027, si tota aquesta colla de dropos que manen al món ens deixen viure, farem el quart. Molt bé, aquí teniu aquests dos llibres, que són aquests, veieu, això són les primeres pàgines, amb totes les il·lustracions, i al final hi ha les solucions, amb tot això que deia. D'acord? Sí?
Molt bé. Molt bé. I ara estic a punt d'acabar. Vaig fer d'hora, és de ben petit, acaba la frase, va. Ser agraït. Molt bé, ser agraït. Pero eso sí que es castellana, es de bien nacido de ser agradecido. Bueno, és de ben petit, ser agraït és en català. No sabem qui se l'ha copiat aquí. Bueno, primer, gràcies a tots, gràcies a tothom, no vull posar noms i així no em deixo ningú. I per acabar, una última frase i 5 minuts. Per què? Perquè hem començat tristos, la Lúcia ha dit, hòstia, ens has dit que ens relaxaríem i ens hem emprenyat més encara del que allò. Doncs ara no, ara que farem una mica d'humor, per anar una mica més alegres, diguem. Acabo aquesta, el fagat del pic Nostre Senyor se'n riu. Si no l'heu sentit mai, penseu què vol dir. He agafat una peça de la Trinca. Vos sabeu qui és la Trinca? Sí. Vosaltres dues dic. Tots ells ho saben. Vosaltres no ho sabeu, sou molt joves. És un grup que cantava en català temes d'actualitat amb to una mica humorístic. Molt. I potser algunes avui no es podrien cantar, perquè n'hi ha alguna de bastant... Sí, però eren molt originals, sí o no? Però doncs he agafat una d'aquestes cançons, que no us diré quina ara la veureu, i en aquesta cançó es diuen unes certes frases. Que no es diu... No, aquesta és la vaig posar en el Ditijoku, però ara no és aquesta cançó, és una altra. El que es diu en aquesta cançó no són frases fetes, són situacions, i he agafat aquestes situacions i els he comparat amb dites que podien tenir el mateix dibuix. Llavors hi ha un mateix dibuix que respon al text que canta a la Trinca i amb frases fetes del nostre refrenyer. Per tant, gràcies a tots, quan s'acabi això jo ja estic, i com a mínim anem amb un somriure, d'acord? Molt bé, doncs, felicitats també. Quan deixen aquests programes? Sí, home, sí, perquè ja hi hem arribat. Què vols dir? Que no fan què? I després em fan riure. Son
Ara sí que ja està. Vinga.